Cap a l'any 1882, Carlo Collodi va començar a publicar la història que titella en un diari. Era un diari italià adreçat als nens que es deia Giornale per i Bambini. Primer ho va fer de forma seriada per capítols, després finalment recollit en forma de llibre. Més o menys han passat 140 anys i el que hem volgut fer de manera coral, hem estat 23 veus, és compartir aquesta història, cadascú des de la seva situació d'enclaustrament. Una història que esperem que us acompanyi per sempre més i sobretot que ho faci amb la varietat de personatges, de matisos i amb la riquesa semàntica que té la història original de Collodi, molt més enllà de qualsevol adaptació audiovisual.